No volem acabar aquesta sèrie sense fer esment no a una iniciativa personal de mecenatge, sinó a la d'un grup empresarial, compromès amb el conjunt de la societat del seu entorn. El grup alimentari Guissona, fruit de la transformació de l'antiga cooperativa agropecuària, ha creat a la Segarra una xarxa d'equipaments culturals i socials que complementen l'acció de l'administració pública catalana. La cooperativa agropecuària de Guissona va néixer l'any 1959 amb l'impuls del veterinari Jaume Alsina Calvet i un grup de ramaders de la Segarra. Aquella iniciativa era la resposta d'una parcel·la del món ramader català abocat a una crisi provocada per l'especulació dels intermediaris i la inacció dels governs espanyols, i naixia amb l'objectiu d'aconseguir millors preus en la compra conjunta de pinsos. L'èxit que des d'un bon començament va acompanyar aquella iniciativa la va fer créixer i expandir-se, però sense perdre en cap moment el seu esperit inicial i la seva connexió vital amb el món que l'havia vist néixer. Aquestes serien les causes que explicarien el perquè l'actual grup alimentari destina part dels seus beneficis a la creació i manteniment d'una xarxa d'equipaments culturals i socials. L'any 2003 la cooperativa es transformava en una societat mercantil. Seria precisament a partir d'aquest moment que es crearia l'entitat sense ànim de lucre Fundació Agropecuària de Guissona, destinada a oferir assistència sociosanitària a la gent gran i promoure i facilitar l'assistència mèdica i preventiva de malalties i d'accidents al conjunt de la societat del territori. Aquesta fundació opera com una obra social. També en la mateixa època es va crear la Fundació Bonària, que tindria i que té la mateixa naturalesa i el mateix propòsit que la Fundació Agropecuària, però amb l'objectiu de promoure la pràctica d'activitats esportives i culturals destinades al conjunt de la societat. L'acció d'aquestes fundacions no tan sols atén una demanda de la societat actual, sinó que arrela les generacions joves al territori i evita la despoblació i l'abandonament del món rural.